Connectem amb la sessió plenària ordinària de l'Ajuntament de Premià de Mar en directe des de la nau 1 de l'antiga fàbrica del gas. Com vulguis, tires la indicativa d'entrada, eh? Doncs ara mateix passen 2 minuts a punt de les 7 de la vespre. Benvinguts a aquesta transmissió. Estem concretament doncs, a la sala d'actes de les naus de l'antiga fàbrica del Cats, on és a punt de donar-se inici a la segona part, per dir-ho d'aquesta manera, de ple ordinari del mes de febrer de 2017. Com sabeu, el ple del dia d'ahir no va finalitzar tot el seu ordre del dia. Passava més d'un quart d'hora de les 12 de la nit quan doncs, l'alcalde va decidir solucionar per suspès o per ajornar, si més no, la sessió i passar-ne el dia d'avui. Faltaven 3 preguntes, de fet, estàvem, quan es va finalitzar el ple, estaven encara la pregunta que presentava el grup municipal de Crida Permanent, que sobre el manteniment del torrent amb ell i el traspassament de sorres. Per tant, serà aquest el primer punt que s'haurà de tocar. Quedaven encara 2 preguntes més de grups municipals, totes dues de Crida Premianenca, doncs encara per tractar. La primera d'elles era sobre la situació de pobresa energètica a Premià de Mar i la segona sobre la il·luminació als carrers. I, pel que fa referència a l'ordre del dia, encara quedava pendent un prec que presentava el grup municipal de la coalició d'Esquerres per millorar l'ubicació i funcionament de les cardelleres. Ignorem si ara mateix hi ha alguna punt que pugui entrar, un prego, una pregunta que pugui entrar per via oral, de manera que nosaltres ja, doncs, si l'alcalde ara mateix té l'inici d'aquesta sessió. I benvinguts a la segona sessió del ple ordinari del mes de febrer. La senyora secretari llegirà, consti una diligència. Sí, jo volia llegir la diligència que tancarà l'acte d'ahir i la que obrirà l'acte d'avui, que serà un acte diferent, eh? Que tothom sigui conscient de en quina normativa legal ens basem. L'acte d'ahir es tancarà de la següent manera. Es fa constar que el senyor alcalde, en ús de les atribucions que li confereix l'article 19, apartat E del ROM, suspèn la celebració del ple municipal, essent les 12 hores i 20 minuts, i comunica les 24 hores. I comunica que resta automàticament convocat al ple per al tractament dels assumptes de l'ordre del dia que resten pendents per al dia 16 de febrer a les 19 hores a la sala de reunions de la nau 1 de l'antiga fàbrica del gas. I l'acte d'avui que s'inicia de la formació, s'inicia la sessió del ple municipal d'acord amb la convocatòria efectuada pel senyor alcalde i que consta l'acte de la sessió, continuant el tractament dels assumptes de l'ordre del dia que varen restar pendents i que corresponen a l'ordre del dia de la sessió del ple municipal ordinari celebrat el dia 15 de febrer de 2017. Molt bé, doncs reprendríem la sessió amb la repregunta del senyor Montbrú a la senyora Safont del punt 10.6. Senyor Montbrú. Reprenem la pregunta? Sí? No, doncs res. No, la pregunta no, la repregunta. La repregunta, no, era... Vam intervenir dues vegades. Doncs mira, ja no hi comptava, però ja que hi ha l'oportunitat. No, simplement si es podria, que en el fons era l'objectiu últim de la pregunta, garantir que no hi haurà cap operació amb dragat que impliqui l'abocament de sorra al fons marí. Això és a fons. Bé, em sembla que ahir ho vaig repetir com 3 cops, ho tornaré a repetir. Nosaltres tenim una reunió pendent amb el Departament de Ports, l'Ajuntament, i també hem convidat a Ports, al Port, millor dit, per parlar d'una actuació permanent pel torrent i, per tant, l'objectiu és una solució que sigui genèrica, perquè, òbviament, que hi hagi aquesta acumulació de sorres al torrent bé per la dinàmica de sorres i de més, i per tant busquem una actuació genèrica, no particular, i que sigui permanent en el temps. Per tant, no farem cap actuació que sigui d'avui per demà sense parlar amb tots els implicats i dins de les nostres competències en el que és l'actuació de tota la platja de Premià. Molt bé, passaríem a la pregunta 10.7, que és pregunta presentada pel grup municipal de Crida Premianenca pel Pla Actiu sobre la situació de pobresa energètica de Premià de Mar. Atès que, segons un informe de la Generalitat de Catalunya, un 19% de la població catalana està en risc de pobresa i que el mateix informe afirma que del col·lectiu de gent gran, un 16% no pot mantenir casa seva a una temperatura adequada.
atès que l'Associació de Ciències Ambientals revela que una de cada 5 persones de l'Estat espanyol està en risc de pobresa energètica. Atès que recentment les administracions han acordat un nou protocol que fixa els criteris i procediments per aplicar la llei 24/2015. Atès que fa unes setmanes hem tingut una onada de fred que ens ha arribat als 2 graus a Premià de Mar, Crida Primerenca pregunta: quantes ajudes s'han donat per impagaments dels subministraments bàsics d'un gas i aigua el 2015 i el 2016, desglossat per subministrament? Quantes famílies han estat beneficiaris d'aquests ajuts per impagament el 2015 i el 2016, desglossat per subministrament? Quina despesa per ajuts d'aquest tipus s'ha realitzat el 2015 i el 2016, desglossat per subministrament? Quants avisos de tall de subministrament s'han rebut de les empreses proveïdores, desglossat per subministrament i empresa? Quanta població es calcula que hi ha en situació de pobresa energètica? Més enllà dels ajuts a impagaments, quines mesures s'han pres per abordar aquesta qüestió? Senyora Morales. Sincerament, em va sorprendre la pregunta perquè fa 2 setmanes aquest tema es va exposar a la taula de serveis socials on vostès eren presents. Els tècnics i treballadors de serveis socials van explicar les dificultats d'aquell recull de dades del 2016 que estaven comportant a l'equip tècnic i es van comprometre a portar les dades un cop estiguessin treballades. Com ja deuen saber, aquestes dades les hem de portar com a conseqüència d'una addenda a la Generalitat i el termini finalitza a final de mes. El 2015 no han rebut sol·licitud per part de la Generalitat. Per tant, i sent conscients del volum de feina que comporta, entenc que segurament la demanda ha sigut fruit d'una confusió. De totes maneres, no dubtin que quan finalitzi el pla de la Generalitat us farem arribar les dades. Senyor Panyella. Sí, no sé si ha estat fruit d'una confusió o no, però vostès crec que deu ser bastant senzill, no? Potser no totes les preguntes ens les poden respondre, però quines mesures s'han pres per abordar aquesta qüestió, potser sí que ens ho podrien respondre, quantes ajudes, pel que fa a ajudes, jo crec que és una pregunta bastant senzilla de respondre i potser sí que s'ha tractat de la taula de serveis socials, però precisament parlant amb el nostre representant de serveis socials i perquè tenim coneixement de que hi ha hagut persones usuàries de serveis socials a les quals se'ls ha tallat el subministrament energètic, en aquest cas de la llum, i se'ls ha retirat el comptador, doncs fèiem aquesta pregunta no per abordar un cas concret, sinó per tenir una radiografia una mica més completa i per preguntar, doncs, en el cas de que s'haguessin tallat el subministrament sense avisar a l'Ajuntament, tal com marca la llei, doncs si s'emprendria o si es tenia previst emprendre alguna mesura legal. Aleshores, entenc que ens emplacen a donar-nos tota aquesta informació, però creiem que no, igual de la manera tan detallada com la demanàvem potser no ens la poden donar encara a dia d'avui, però entenc que sí que ens podien fer una petita radiografia de com està la situació. No ens sentim conformes amb la resposta que ens ha donat avui la regidora de Serveis Socials, Imma Morales. No, només aclarir una cosa: la llei 24/2015 garanteix que cap companyia de subministre es pot tallar un subministre amb una família sense un informe previ dels serveis socials, val? Per tant, doncs, en aquest cas, no, en el cas que succeís, evidentment prendríem les mesures legals, no? Així com ho han fet altres administracions locals que també ho han fet quan ha passat una cosa d'aquestes. Però és veritat de que les companyies a vegades et passen una llista d'impagaments que no només són habitatges, sinó que hi ha altres tipologies de comptadors o de subministres de llum, que no són habitatges, poden ser gratxos, poden ser magatzems, etc etc. Evidentment, tots aquests no entren. Igual com també hi ha una feina que és bastant complicada, perquè la llei 24/2015 està molt bé, però que és carregar de feina als treballadors socials i les treballadores socials dels ajuntaments, que és que si tu tens identificat un usuari de serveis socials que està dins d'aquesta llista, és molt senzill. Si no tens un usuari, has de buscar-lo,
has de saber en quina situació econòmica està, etc, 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 i això doncs d'alguna manera als ajuntaments en general se'ns ha vist complicat. Però tingui per segur que en el cas de que qualsevol empresa subministradora de serveis incompleixi la llei 24/2015, evidentment nosaltres els denunciarem. Senyora Morales? Jo, en quant a les dades, només li diré: la ignorància és atrevida. Les treballadores de serveis socials ho van exposar a la taula. Vostè sap les dades que ens ha demanat? No ens l'ha demanat de l'any 2015 ni la Generalitat. S'ha de mirar expedient per expedient i suposa que els treballadors d'aquesta casa han d'estar més d'un mes mirant per recollir totes les dades. Miri com és que la Generalitat ens ha ampliat el plaç, no nosaltres, a tots els ajuntaments de Catalunya. I nosaltres vam oferir exposar les dades una vegada que les tinguéssim a la taula i se les farem arribar. Però jo, com li torno a dir, la ignorància és atrevida. Vinga, senyor Panyell. No sé si és atrevida la ignorància o la manca de respecte. Jo crec que en aquest cas és una mica més atrevida la manca de respecte que no pas la ignorància. És que és molt fort el que passa en aquest ple. Bé, vull dir, hem fet una pregunta, creiem que estem amb tot el dret de fer la pregunta, creiem que estem amb tot el dret de repreguntar, i que se'ns titlli d'ignorants, bueno, doncs precisament per això responem i no se'ns dona resposta. Responent al que deia el senyor alcalde, jo el cas que tenim coneixement és d'una persona usuària de serveis socials a la qual se li ha tallat la llum. Aleshores, nosaltres, repeteixo, no volíem dur aquest cas concret al ple i fer una mica de suc amb aquesta situació, sinó que volíem tenir una radiografia completa. I és per això que fèiem aquesta pregunta tan detallada. Aleshores, emplacem a la regidora, si vol, si li sembla bé, doncs traiem el 2015 de totes les preguntes i li demanem la informació del 2016 el més aviat possible, i si de cas doncs comencem a abordar aquest tema concret que en tenim coneixement el més aviat possible, perquè si en tenim un és possible que no sigui l'únic. Aleshores, demanar disculpes per la nostra ignorància. Quan sigui elaborat se'ls hi donarà, però han d'entendre que són unes xifres que si no es disposen en aquest moment s'han de buscar, s'han de donar. Això vol dir que els treballadors que s'ocupen d'atendre les famílies més vulnerables del nostre municipi segurament han de destinar temps a buscar tota aquesta informació, i evidentment la prioritat és atendre aquestes famílies vulnerables, i això passarà en segon terme. Si fos des d'una altra regidoria o un altre servei, podria dir-me que es prioritzés això, però en aquest ja li dic jo que no prioritzarem la seva pregunta ni aquestes dades, sinó que prioritzem l'atenció a les persones, i quan estigui fet li donarem, no pateixi. D'acord. Doncs passaríem a la pregunta 10.8, que és una pregunta presentada pel grup municipal de Crida Premià cap al col·lectiu sobre la il·luminació als carrers. Atès. Des de fa un temps s'estan fent canvis en les llums de la vila i s'han produït diverses queixes sobre manca d'il·luminació a certs carrers. Crida Permanent que Poble Actiu pregunta: per què s'ha decidit el canvi de tonalitat en les llums? S'ha pensat en revisar la distribució de les lampades als carrers, donat que hi ha certs carrers amb massa il·luminació i d'altres on aquesta és insuficient? Com està funcionant la figura de la persona que fa un seguiment de les condicions amb l'empresa subministradora dels serveis de llum? Això s'ho dirà. Bé, ara vam iniciar l'obra aquesta de canvi de llums, que s'actua amb un 70% dels punts de llum que tenim al municipi, o sigui que és una inversió potent, o sigui ens posarà amb una normativa que hauríem de complir el 2020, el 2017 l'estarem complint, d'estalvi energètic, i l'objectiu bàsic de tot aquest procés és, entre altres coses, unificar l'enllumenat al municipi. S'ha decidit instal·lar llum de tonalitat blanca, doncs presenta millor llum de reproducció cromàtica i la qualitat de la llum respecte a la llum groga del sodi, alhora que millora l'eficàcia energètica de l'enllumenat. En molts casos anteriorment ja hi havia llum blanca. S'ha pensat a revisar la distribució de lampes en els carrers? La proposta de tipologia de llum, del punt de llum i la seva potència s'ha fet a cada cas tenint en compte la distribució existent en els punts de llum i la normativa vigent
en quant a nivells. El replanteig de distribució dels punts supondria una inversió molt superior, donat que caldria aixecar voreres i canviar suports. Només en casos puntuals on anteriorment ja hi havia mancances, s'ha decidit instal·lar algun punt de llum nou. En cap cas els nivells són excessius o insuficients, segons la normativa d'eficàcia energètica i prevenció de la contaminació lumínica. Com està funcionant la figura de la persona que fa el seguiment de les condicions a l'empresa subministradora del servei de llum? El seguiment de la instal·lació s'està donant a terme la persona que va elaborar el projecte tècnic. Es tracta d'un professional de reconegut prestigi en el sector i la valoració que se'n fa des de serveis tècnics és bona. Sí, bé, nosaltres dic que des de Crida Premianenca dir-li que valorem, evidentment valorem positivament la política de l'enllumenat públic, que suposa una millora en l'eficiència i per tant en l'estalvi energètic, dir-li això d'entrada, però de totes maneres considerem que com qualsevol política pública requereix una certa avaluació contínua, sobretot quan s'implementa, requereix doncs això, no? Corregir i afinar alguns elements. La pregunta l'entràvem perquè hem rebut algunes queixes de veïns i d'algun comerciant d'alguns carrers concrets, de Doctor Fleming, per exemple, al voltant de la plaça de Can Boter o Narcís Monturiol, que es queixen que segurament la il·luminació no és suficient i que això té un efecte per exemple per la gent gran, o un efecte en el comerç, o pot tenir un efecte en la sensació de seguretat. Per tant, nosaltres simplement els convidaríem a mirar de revisar aquests punts que poden ser problemàtics o potser la il·luminació és insuficient i reforçar-los en el cas que sigui necessari, no? I respecte a la persona que fa el seguiment de les condicions de l'empresa, els hi demanaríem si quan sigui possible ens poden fer arribar l'auditoria o quin és el seguiment més en concret, quin és l'informe de seguiment que està realitzant, res més. Se subirà. Sí, cap problema. És un exercici molt fàcil, eh? Vull dir, tu, i més ara tenim l'oportunitat de fer-lo i està passant i no passa res, eh? És lògic. El globo il·lumina la façana. El globo llançava molta llum cap a les façanes i no al terra. Si vas per un carrer i tens l'oportunitat de tenir mig carrer amb globus i mig carrer amb aquest llum nou, poses la mà, que no t'enlluerni els ulls, i mires a terra, i et gires i mires a terra en el cantó que has posat els fanals nous, hi ha més llum en els fanals nous. El que passa és que la sensació de llum, si tu poses el fluxòmetre a terra, hi ha més llum, però la sensació de llum, el no estar a les façanes enlluernades, que es perdia aquesta llum, bueno, canvia la sensació. Però també comprovem, i hem anat allà, i ho hem explicat, i jo he anat moltes vegades a parlar amb gent, i quan diu, tinguem aquesta conversa d'aquí 15 dies, i et venen d'aquí 15 dies i et diuen, sí, si és veritat, canvia la sensació. Que això no treu, que en algun punt estem molt desfassats, encara estem amb bombetes d'incandescència, xixixix, eh? Però el rendiment serà, no té res a veure, eh? Vull dir, estem fent una millora espectacular. I en quant al seguiment, cap problema, eh? Fins i tot els nostres tècnics, i concretament una tècnica que tenim al departament, ho està seguint dia a dia, i jo em trobo amb ells regularment, ells van fent reunions cada setmana, i jo em trobo amb ells regularment cada tres setmanes, convoquen a la reunió els divendres al matí i fem el seguiment, i bueno, bé, anem dintre dels plànics, fins i tot es farà una, quan acabi tot, l'obra segurament acabarà al juny, però fins al setembre no es tancarà, perquè es farà un repàs de tot i analitzarem quins punts ens han quedat. O sigui que serà una obra que tindrà vida fins al mes de juny, encara que estigui acabada físicament. El seguiment es farà fins al mes de setembre i bé, estem molt contents perquè a més actuem a tot el municipi i això és molt interessant. Molt bé, passaríem a la darrera pregunta d'aquest ple, que és, no és una pregunta, perdó, és un prec, presentat pel grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa, per tal de millorar la ubicació i funcionament de les cartelleres. Atès que s'han instal·lat noves cartelleres informatives a diferents punts de Premià de Mar, atès que algunes d'aquestes cartelleres es troben enmig del pas d'alguns carrers dificultant la mobilitat, atès que encara queden cartelleres per col·locar, el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa fa els següents precs.
Primer, que es canviï la ubicació de totes aquelles cartelleres que es troben enmig del pas i s'apropin a parets o elements que ja impedeixen el pas. Segon, que les que manquen per col·locar es facin seguint el mateix criteri. Tercer, que es faci públic un protocol clar per tal que totes les entitats del poble que vulguin anunciar en aquests panells puguin fer-ho. Senyor Maristany. Sí, perdoneu que us respongui amb una altra pregunta, però de quines cartelleres estem parlant? Quines són totes aquelles que realment estan impedint el pas del vianant? Perquè nosaltres quan vam fer el recorregut, no una vegada, sinó que n'hem fet quatre, no només els treballadors del Departament de Cultura i jo mateix, sinó que amb alguna entitat també ens ho hem anat a revisar, i amb el Departament de Serveis Territorials, els tècnics que ja entenen en les normatives i les lleis vigents d'accessibilitat, no veiem aquestes contradiccions que vosaltres ens feu a les preguntes. Si aclarim una mica les... Bona nit de nou. Nosaltres ens han queixat alguns veïns, sobretot de la que hi ha al passatge Roma Piera, allà a la Lió, que està al mig de la Rambla, diguem-ne, i la que hi ha a la plaça de la Foneria, al Bas dels Països Catalans, que està, diguem-ne, on acaba, comença la terrassa del Gijonenca. Però també és cert que, per exemple, la de la Riera en Gran Via també està una mica al mig de la vorera, i la de que està a prop de la plaça de la República, allà a la Vila Romana, també queda una mica al mig de la vorera. Senyor Maristany. Precisament jo crec que són cartelleres que realment la seva ubicació és on més ampla és la vorera i més amb diferència complim totes aquestes normatives d'accessibilitat. L'exemple de Gran Via amb Riera, precisament, si us ho aneu a mirar, el que és aquella vorera, hi ha un petit tros que fa com mitja circunferència, que eixampla bastant més la vorera, i precisament allò no és zona de pas, tot el contrari. O sigui, eixampla la vorera, però no és zona de pas, gens ni mica. L'única dificultat que veiem en aquella vorera, perquè hi havia un comerciant al davant que no ho acabava de veure gaire clar, ja ho hem mig solucionat, ho hem parlat amb ell, i hem acordat que de moment la cartellera es posava allà. Tant a la Rambla de la Lió com a Països Catalans, doncs són, bueno, la plaça Països Catalans tots la coneixem i és molt, molt, molt ampla. O sigui, en cap moment l'hem posat al mig de la vorera, l'hem posat a la plaça. Llavors, evidentment, les cartelleres s'instal·len i mai estan a gust de tothom, és un poble bastant gran, però que estem complint totes les normatives i que no per això, no perquè n'hi hagin alguns veïns que no els acaba d'agradar o no els acaba de convèncer, canviarem aquesta ubicació d'aquestes cartelleres. Després preguntàveu el criteri, bueno, el criteri era aquest, les normatives i les lleis vigents d'accessibilitat, i també ens vam fixar molt amb el pla de mobilitat que ens va entregar la Diputació, on aquells punts vermells de màxima afluència del ciutadà per complir un dels objectius, que és a fer màxima difusió de tots els actes que es fan a Premià de Mar, tant d'Ajuntament com d'entitats. I el protocol, que era el tercer prec que fèieu, ara no recordo, però em penso que no vau assistir al Consell Municipal de Cultura, on allà sí que vam fer públic aquest protocol, i si no recordo malament, cap entitat i cap partit polític es va oposar al protocol o als criteris d'aquestes cartelleres a l'hora de penjar els cartells. I també em consta que a nivell polític, amb els grups municipals, doncs tot això va quedar pendent en una possible junta de portaveus del mes de febrer o del mes de març, on acabaria de quedar definit. Sí, no, en tot cas, per aclarir que a la junta de portaveus darrere em vam estar parlant i vam dir que això m'hauríem de posar a l'ordenança de convivència ciutadana. Senyor Fernández. Bueno, només per dues puntualitzacions. La primera és que el prec és anterior a la junta de portaveus aquesta, per tant, no. Entenem que si la intenció és parlar-ne, estem d'acord, és el que demana el PREC, que es parli, que es faci un protocol clar, que després no pugui haver-hi malentesos que entitats hi tinguin accés a les cartelles i entitats no, que puguin tenir accés a entitats, per exemple, esportives, que no són de cultura, no? Que vull dir que, però que puguin també fer-ne ús. I respecte a la ubicació, sí que el PREC no, sembla que no posa que estan al mig del pas o al mig de la vorera. Dificulten el pas. En mig... Perdó. En tot cas, per exemple, la que està a la Rambla de Lió, el que és el Porxo de Lió,
on hi ha més, quan entren i surten els nens i nenes de l'escola, hi ha més afluència de gent, potser allà la, contra la paret del porxo, que ha estat un lloc millor, però no deixaré un prec perquè a futures cartelleres es col·loqui, intenti pensar-se millor. Una pregunta, aprofitant que parlem de cartelleres, però ara sé que ignoro si es va retirar o si està, si s'ha tirat endavant. A la documentació del ple hi havia una proposta de 3 pantalles noves que anaven, segons s'indicava, hi havia com ubicades prop d'on estan algunes d'aquestes cartelleres. Per tant, no sé si és, al final no es tira endavant o si es realitza o, i que si es té previst posar-les, perquè per la ubicació on posava, passat al Mercat Sant Joan, bueno, no recordo on eren les altres dues, però que on hi ha ara cartelleres que encara ficaran més obstacles a la via pública. Res més. Sí, ho vam explicar a la Junta de Portaveus, això, l'any passat hi havia en el pressupost hi havia una partida per l'adquisició de pantalles i nosaltres ho vam plantejar fer-ho en 2 anys, o sigui, l'any passat i aquest any acaba de complimentar, no? Conjuntament amb el que se'n diuen vulgarment els pirulos, per entendre'ns. Aquestes cartelleres són una porta tancada, per tant hi poden accedir les entitats del poble, hi podran accedir quan quedi doncs, tot regulat, i els pirulos, diguem-ne, que serà barra lliure, per entendre'ns, que allà doncs, es podrà penjar el que, com els de Barcelona o com el que hi ha davant de la farmàcia que hi ha davant de l'ambulatori, que és allò rodó, metàl·lic, que la gent encola o enganxa cartells en allà, i allà doncs que s'hi enganxi el que es cregui, no? Per intentar anar limitant tots aquests cartells que doncs s'enganxen a les jardineres, sí, li explico, tot junt lo de les cartelleres electròniques i lo dels pirulos, per anar limitant, tot això crec que ho vaig explicar, per anar limitant la cartelleria que hi ha a façanes, que es posen testos, que es posen, doncs, diguem-ne, segons quin lloc, que més d'una vegada s'acaben encolant i fan malbé el mobiliari urbà, no? I a partir d'aquí, doncs, anar regulant, doncs, que no es faci malbé el mobiliari urbà. Per tant, lo de les pantalles que vostè va veure passarà segurament al ple següent, perquè s'havia acabat de madurar, crec, la partida de l'any anterior més la partida d'aquest any ho passarem tot junt per poder-ho fer aquest any. Aquesta és la idea i bueno, això és el que intentarem fer. Donaríem per tancat l'ordre del dia del ple. Si es formula alguna pregunta o algun prec, no. Això, Gutiérrez. Gràcies, senyor alcalde. Jo voldria fer, més que un prec, si seria més un prec que una pregunta. Ahir es va fer una afirmació en aquest ple municipal per part del grup municipal de la Crida Prebianenca, on afirmaven que un refugiat, em sembla que era la quantitat era un, va anar a serveis socials a demanar ajuda i se li va denegar. Aquest matí, davant d'aquest comentari d'ahir, hem preguntat a tots i cadascun dels tècnics de la casa respecte a aquest tema, cap ni un d'ells té constància que cap refugiat o com a mínim sota aquesta identificació hagués anat a serveis socials a demanar qualsevol tipus d'ajuda. Per tant, simplement que deixar clar això en acte i fer el prec que correspon, i és que abans de dir segons quin tipus d'afirmacions, senyors i senyores de la Crida, s'ho pensin molt bé. Preguntin abans, no hi ha cap tipus de problema, preguntin i nosaltres intentarem doncs, fer allò que correspongui. I per altra banda, crec que no estan complint amb la seva responsabilitat com a representants de la ciutadania quan tenen una informació i s'esperen el dia del ple a muntar aquí al Sarau. Crec que això no correspon a un representant polític, com és el seu cas, i el que els demano és que abans de venir aquí a fer soroll, doncs si veuen que hi ha alguna cosa que no ha funcionat, busquem el per què no ha funcionat, ho intentem arreglar i intentem que aquella persona tingui els serveis que hagi de disposar abans d'arribar aquí al ple municipal. Per tant, era aquest el prec, i que això no sé si queda enregistrat en acte, doncs que quedi en acte de que hem preguntat a tots els tècnics i cap ni un tenia constància, com a mínim, que s'hagués identificat sota refugiat. Moltes gràcies. Xopanyella. Sí, molt simple, perquè la persona que porta
aquest tema avui no hi és perquè el ple es va convocar in extremis. Bé, és curiós perquè quan intentes fer una pregunta així una mica més genèrica per no fer suc, com vostè deia, com per no venir aquí i fer sarau, no sé quina expressió he fet servir, que és el que hem intentat fer amb una pregunta d'abans, també se'ns lia una mica el pollastre, no? Se'ns diu ignorants i se'ns diu de tot. Aleshores, en qualsevol cas, a nosaltres ens consta i coneixem aquesta persona i sabem que s'ha adreçat a serveis socials i no sabem com s'ha identificat, no sabem si ha dit hola, sóc una persona refugiada. Això jo personalment no li puc dir. El que sí que sabem és que aquesta persona s'hi ha adreçat. En qualsevol cas, doncs transmetrem aquesta informació tant a la gent que acaba d'arribar ara mateix de Grècia i a la regidora que porta aquest tema. Entomem el prec, però també responem que estem intentant fer preguntes genèriques i que el que ens passa és que hi ha com una mania persecutòria amb la Crida, que si no és el dimoni, s'hi assembla. Jo li demano una cosa. No vagin a parlar amb regidores, sisplau, vagin a parlar amb la responsable dels serveis socials d'aquest Ajuntament, perquè no és un tema polític, és un tema dels treballadors. I si... Bueno, molt bé, doncs si vol dir amb la seva regidora, perfecte. Però si els treballadors públics i els funcionaris de la casa diuen que no han atès ningú i vostès diuen que hi ha una persona que diu que no és cert, doncs nosaltres d'entrada diuen veracitat en els treballadors públics. I en el cas que algú vulgui fer un careig o que el que faci falta, doncs estarem disposats, i si algun treballador públic no ha fet bé la seva feina, doncs no pateixi, que nosaltres actuarem. Però d'entrada nosaltres li donarem la confiança amb els treballadors públics d'aquesta casa i no donem veracitat a la informació que ens van donar ahir, perquè ha estat comprovat. Jo sí vull fer un prec. Senyora Morales. M'agradaria que consti en acte que jo simplement he citat una frase i he dit la ignorància és atrevida, en cap moment he dit que era vostè un ignorant. Molt bé, senyor Molins, encara els demano silenci, sisplau, senyor Molins. Ah, senyor Ripollès, perdó. Sí, bé, canviant de tema. Jo volia aquí agrair al regidor de Cultura la convocatòria del Consell Municipal de Cultura, fet que en aquest mateix plenari ell va manifestar que no tenia interès i que no li motivava i que no veia com funcionava, i ara resulta que el Consell és un Consell que funciona, que és dinàmic i que tothom, tant la regidoria com les entitats, estan contentes. Per tant, encapçalem que continuï amb aquesta dinàmica aquest Consell i tots els altres que encara queden per convocar. Senyor Maristany. Jo crec que es confoni molt i em sap greu, però juraria que vostè no ha assistit en els plens en els que jo he parlat, o si més no ara mateix deixa en evidència que no m'escolta quan parlo, en el ple i fora del ple. Jo mai he dit que reunir a les entitats no serveixi per res i que ara digui que el Consell Municipal és molt important. Jo no estic dient això, mai ho he dit. Jo el que vaig dir és que un reglament encurseta molt el poder treballar amb entitats i obrir-ho a la ciutadania. Això és el que jo vaig dir. I que fins ara nosaltres anàvem reunint a les entitats i que finalment ho hem fet perquè vosaltres, tant Esquerra com Crida Premianenca, heu sigut molt insistents en convocar el Consell de Cultura. He convocat el Consell de Cultura per aquesta insistència d'aquests dos partits polítics, però nosaltres continuàvem treballant grupalment amb totes les entitats. I ara jo no estic aquí penjant-me medalles de la gran importància que té el Consell Municipal de Cultura. Per tant, aquest prec vostè se'l podria haver estalviat, perquè per dir una mentida aquí públicament o inventar-se o dir alguna bajanada com la que acaba de dir, la propera vegada s'ho pensa una mica més. Això, Ripollès, i ja els demano que va ser molt breu, sisplau. No entraré en cap mena de discussió, perquè no s'hi val. Simplement era agrair que es convoqui un Consell Municipal que feia molts anys que no es convocava, i en aquest ple es va dir que
sigui encursatat el reglament o no, és un reglament que és vigent i que ha de ser participatiu i que s'ha de convocar sí o sí. Val? I simplement és això. I en l'última manifestació de la ràdio d'entrevista seva va dir que van sortir una sèrie de propostes dintre del Consell Municipal, fins i tot amb una aportació. Jo l'he escoltat, és que després em dirà que no l'escolto. Doncs simplement és això. Era agrair això i que endavant amb el Consell Municipal de Cultura, que tant les entitats ens van manifestar que era prou actiu i que era necessari. D'acord, em pensava que em anava a prendre una cosa que jo volia dir, però veig que no. Abans de tancar el ple, i perquè consti en acte, perquè aquest ple vam aprovar una cita i el ple passat vam aprovar donar suport a una entitat, recordar que demà a les 8 del vespre fa l'acte de presentació pública a l'entitat Nens, que és els nens amb necessitats educatives especials, que nosaltres li vam donar suport al ple passat, si ho recorden bé, demà a les 8 del vespre al centre cívic. I respecte a la moció que hem aprovat aquest ple, és la moció de suport a la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, que dissabte a les 4 de tarda a Barcelona, al Pla Sorguinaona, està convocada la ciutadania per dir que sí, que volem acollir i que Catalunya és un poble d'acollida. Donem per tancat el ple, agraint l'atenció dels treballadors de la casa, especialment de la senyora secretària que ens ha assistit en el ple, i donaríem pas a la intervenció del públic si n'hi ha. Si estan amable dins el nom, sisplau. Sí, Jaume Mora, de l'Escola Magnova. Més que res per explicar-vos el que ha passat avui. El fet que el ple hagi durat dos dies ens ha permès doncs, poder-vos explicar doncs, la situació d'avui, que hi ha hagut algunes novetats. No contestar la intervenció d'ahir, perquè suposo que la nit va bé per refredar les coses i tampoc guanyem massa doncs, entrant en una discussió. Em sap greu que es plantegi que el relat inicial nostre ha sigut doncs, que l'Ajuntament estava darrere de tot. En qualsevol cas, el primer dia d'aquest relat seria el dia que se'ns comunica en aquest Consell Escolar doncs, que la Mar Nova es tancava per decisió conjunta entre la Generalitat i l'Ajuntament i que la regidora no sent que es diu això, per tant no intervé per desmentir-ho. Això està per escrit i això ho arrosseguem des del dia 29 d'abril del 2006. I aquell dia va començar el relat i després vostès ens van dir que no tenien res a veure amb tot això i durant tot aquest temps ens ho hem anat creient i hem anat de la mà amb l'Ajuntament. Sí, senyor Mora, és que està repetint el que va dir ahir. No, però ja acabo. Si no, no es preocupi que ja acabo. Gràcies. I la part final del relat és el que torna a dir la Generalitat per vies de la seva advocada dient que sí que ja estaven presents. A partir d'aquí, perquè vegi que continuem creient o intentem fer esforços de credulitat, el que jo agraeixo de vostè d'ahir és que digués públicament i que enviés la carta a la directora perquè això ve a donar la raó de que la decisió del tancament de la Mar Nova estava instal·lada amb una mentida, que és la mentida dels serveis territorials que els han implicat a vostès en la decisió conjunta. I amb això suposo que sí que estem d'acord, perquè vostè mateix, jo he vist la carta que vostè ha escrit a la directora i allà queda molt clar que li demana que es retracti. Per això aquest matí, tornant a fer aquest exercici de confiança amb l'Ajuntament i amb el govern de l'Ajuntament, ens hem tancat a serveis territorials de la Generalitat. Si penséssim que l'Ajuntament estava al capdavant de tot això, ens haguéssim tancat a l'Ajuntament. Com que tornem a fer un vot de confiança, ens hem tancat a serveis territorials de la Generalitat. Un tancament absolutament pacífic, absolutament tranquil. Vinc molt content perquè la policia que ha estat allà ens ha agraït el tarannà, ens ha agraït, els mediadors de la policia ens han dit que estan molt poc habituats a fer mediació en situacions tan tranquil·les i tan pacífiques. Hem demanat una reunió amb la consellera, no se'ns ha concedit, amb el senyor Llobet no se'ns ha concedit, finalment ens ha atès la senyora Carmina Pinya, que un cop més no ha desmentit el fet de que l'Ajuntament, la decisió va ser conjunta amb l'Ajuntament. Nosaltres no hem entrat en el tema aquest perquè ja és un tema que no ens interessa, sinó de qui és la responsabilitat. En aquests moments la responsabilitat pensem que és del Departament d'Educació, dels serveis territorials. Els companys de l'Escola Mar Nova estan tancats a serveis territorials en aquests moments.
Demanem el suport de tots plegats, ho estan a més de manera molt pacífica i molt tranquil·la, a l'espera de que hi hagi un gest cap a la mostra o una mostra de que la possibilitat de el tancament es reverteixi. Ens han dit que demà ens donarien resposta, que ja no depenia, ens han dit que en aquests moments ja no depenia de la directora o del senyor Bolenes, que depenia directament de la consellera o del senyor Llobet, i doncs hem demanat parlar amb ells per intentar doncs, convèncer-los de que d'una vegada per totes aturin un tancament que ens sembla que ara ja sí no té cap mena de justificació, veient que no era veritat que les dues institucions s'havien posat d'acord per tancar l'escola. Per tant, a partir d'aquí, a partir de desmuntar això, no pot estar ni un minut més l'ordre de tancament de l'escola Mar Nova. I això volia informar-vos, ja que hi veu tenir la deferència, cosa que agraïm, de que ens deixéssiu intervenir i de poder fer la pregunta, cosa que de veritat que agraïm. Volia informar-vos de primera mà del que ha passat i del que ha estat el dia d'avui. Així que moltes gràcies per deixar-me jo, comentar. Jo personalment hagués agraït una disculpa pel comunicat fals que va entrar públicament. No ha estat així, solament, em sap greu. Comunicat fals d'aquí? El que vaig demostrar ahir en el ple, explicant, llegint el que deia el comunicat i llegint el que deia l'acord, que s'assemblava un home a una castanya. El comunicat va ser íntegrament agafat de la televisió. Em deixa acabar, sisplau. Jo ho hagués agraït, de veritat. Ja que ahir ens vam sentir dir que només dos grups municipals eren els que havien fet coses per salvar la Mar Nova, doncs, i ens vam sentir, no, vostès no ho van dir, però ja que ens vam sentir dir la resta de forces polítiques que només havien fet dos grups municipals per salvar la Mar Nova, i ens hem sentit, doncs, d'alguna manera, jo en aquest cas, el grup municipal de Convergència i Unió ens hem sentit amb un cert despreci, dir-li que sí que li expliquem que Convergència i Unió no donarà suport a aquesta ocupació, li dic clarament. Bàsicament perquè vostès van decidir tirar pel dret, cap a la via de la justícia. La via de la justícia no els hi va donar la raó. Vostès, en lloc d'acatar, aleshores han decidit emprendre la força d'una manera pacífica, però la via de la força. Nosaltres no li podem donar suport, li explicaré per què. Perquè si nosaltres li donem suport a aquesta actitud, en cap cas nosaltres podrem exigir a un ciutadà que compleixi la norma, inclús encara que tinguem la raó nosaltres davant d'una possible sentència judicial que doni a favor de l'Ajuntament. No sé si em sé explicar, perquè si tu optes per la via de la justícia i la via de la justícia no et dona la raó, no la pots imposar. Per tant, nosaltres, el grup de Convergència i Unió, no sé la resta de grups, però sàpiga i vagi per endavant que nosaltres no li donarem suport a l'ocupació d'aquesta... Bàsicament per això, perquè si vols la justícia s'ha d'acatar, no només s'ha d'exigir quan et dona raó. O sigui que si quan no et dona raó tu has d'obligar per la força a fer les coses, nosaltres no estem. La justícia s'ha de perdonar i per treure. I si me la dona, i estic d'acord, i si no me la dona, doncs em prenc mesures per anar en contra. Nosaltres aquesta actitud no la compartim i per tant no els donem suport. A mi em sembla curiós que això valgui en termes de procés i no valgui en termes locals. O sigui, si no sapigués que estàs a les antípodes, diria que sentia a Sorany de Santa Maria, o sigui, a la Soraya, no? Escolta'm, tant de bo ens donéssiu suport a un vostè... tancament pacífic, però és que fa uns dies l'escoltava vostè amb paraules absolutament antagòniques amb tot el tema del procés. Em sembla que s'ha de ser més conseqüent, o estàs en un cantó, estàs en un altre. No sé. No és cert, segurament no entenc de política, com fer, i estic equivocat. Com van fer mal comunicat ahir, que eren capaços de mentir, de barrejar les coses, ho torna a fer ara. Miri, jo no encedré cap via judicial per anar en contra d'una decisió de l'Estat espanyol. No ho faré. Per tant, no engego cap camí via judicial. Vostès sí, la van decidir engegar. Vostès van decidir tirar pel dret i vostès van dir, jo dir-ho per aquí, si els hagués donat la raó al jutge i hagués suspès cautelarment la decisió de tancar la Mar Nova, si el departament no hagués complert, què haguessin fet vostès? Ho haguessin entès perfectament? És que no, és que haguessin demanat al departament, haguessin exigit que es complís la sentència. Doncs vostè
no s'hi val la llei per quan em dona la raó, sí, però quan no me la dona no hi estic d'acord. No s'hi val. El procés judicial, senyor alcalde, segueix obert. No està tancat. Vam demanar una suspensió cautelar. I li hem dit que no. I la suspensió cautelar ens ha dit que no, el qual no ens treu la raó de que el tancament no és correcte. I això també va quedar molt clar. D'acord, doncs quan acabi el judici, aleshores és el que decidirà. Vostès han decidit tirar endavant. Jo en cap cas he denunciat ni denunciaré a la justícia espanyola per incompliment. No ho faré. Ah, no? Jo no ho faré. No per incompliment, perquè no m'agrada segons què. Jo no ho faré. Jo no ho faré. Vostès ho han decidit fer-ho. Per tant, no s'hi val dir anem a jugar a futbol però només puc guanyar. Si perdo, el partit s'anul·la. I això és el que fan vostès. Però en tot cas no entrem al debat. Només volia mostrar-li que de la mateixa manera que hi hem estat i hi serem, hi ha actituds que no compartim. I aquesta nosaltres no la podem compartir. No sé si la resta de grups la comparteixen. Nosaltres no. Però ja està, només volíem manifestar ja perquè ens agrada donar la cara. Ja que ens ha tractat de mentiders, jo personalment crec que vostè em coneix suficient. Jo a la meva vida pública i privada mai m'ha pogut dir ningú que sóc un mentider. No sé si a vostè sí o no. Jo a la meva vida pública i privada és la primera vegada que algú em titlla de mentider. Espero que vostè pugui dir el mateix, tant a la pública com a la privada. Si vol li torno a llegir, potser no hi era... Li llegeixo jo tots els comunicats de vostès? Sí, es pot llegir, és com vulgui. Quan la senyora regidora va dir que no havia sentit, que no sé què em preocupa més. És igual, no sé què em preocupa més, si que no ho hagi sentit o que no hagi intervingut. Escolti'm... Cadascú jo crec que ha de fer el que ha de fer. L'AMPA de l'Escola Mar Nova, per la via judicial, per la via de les pressions, per la via de la solidaritat, nosaltres agraïm moltíssim a Ciutadans, a Esquerra Republicana, ho he dit avui per la ràdio, em sembla que ha sigut diferent l'Esquerra Republicana del municipi i també he dit avui a la ràdio que ens vam equivocar amb un tuit que va sortir l'altre dia. No se'ns cauen prendes a dir ens equivoquem perquè fem les coses. Agraïm moltíssim a la Crida, agraïm moltíssim a Iniciativa Esquerra Unida Alternativa, a Ciutadans, per exemple, que els hem tingut al costat també des del principi. Agraïm al Partit Socialista que l'altre dia va venir a l'Assemblea. I quan he començat, els he dit que els agraïm a vostès també per haver-se posicionat com s'han posicionat. A partir d'aquí vostè ens titlla de mentiders, ens podem equivocar, però a mi, i vostè em coneix, i coneix molta gent que em coneix, mai, ni en la vida pública ni en la vida privada, m'ha dit que era un mentider. I espero que vostè pugui dir el mateix. Sí, ho puc dir. Ho puc dir amb absoluta tranquil·litat. Sí, amb la cara ben alta, però és que vaig a llegir-li un escrit. Li torno a llegir. Signat un acord amb el Departament d'Ensenyament... Escolti'm, nosaltres hem escoltat tot el que vostè ha dit. Permeti'm. Signar un acord amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, segons el qual, entre altres mesures, s'apostarà per preservar totes les escoles i no perdre cap projecte educatiu fins a tots aquells municipis on hi hagi davallada demogràfica, això ho diuen vostès, això diuen que jo ho he signat això, quan el que s'ha signat realment és s'apostarà per la continuïtat de tots els projectes educatius. En aquest sentit, allà on es perdin línies, es valorarà la possibilitat de fusionar escoles d'una zona per tal de poder alliberar espais, ja siguin provisionals, etc. Què és el que està passant a la Mar Nova? No, fusionar escoles d'una zona, sí, a 2,5 km de distància. Això, mora, deixem-ho estar. Ara vostè ho deixa estar, ara no hi ha rèplica. No em deixa clar de parlar, és igual. Les declaracions de la televisió, textualment. En qualsevol cas, ja dic jo, consciència tranquil·la, dormiré molt tranquil·la aquesta nit, perquè mai ningú, a part de vostè, m'ha dit que he mentit. Ni en lo públic ni en lo privat, gràcies. Molt bé, d'acord, jo tampoc, però sàpiga que la raó... es té o no es té, però no s'imposi vostè, la vol imposar en aquest ple. Bona nit, s'aixeca la sessió. Doncs d'aquesta manera, que s'ha, doncs, aquesta intervenció que acabem d'escoltar per part del públic, posem el punt final
aquesta edició del ple de l'Ajuntament de Premià de Mar, aquesta segona part del ple, com heu pogut sentir. Anem a veure si ara mateix el que podem fer és tenir ja les declaracions dels diversos portaveus, començant per Joaquim Briones, del Partit Popular. Molt bona nit i la vostra versió del ple d'avui. Hola, bueno, es la continuación del de ayer, es un pleno largo, como el primero que tenemos que dura dos días. Bueno, se aprobó una cosa importante, como es una entidad del pueblo como DISA, que hace una gran labor, que es la entidad del año. Y bueno, una serie de mociones importantes, una para que es segunda parte de una de ciudades del pleno pasado para atender mejor, bueno, a la gente mayor, y bueno, y para digitalizar la administración, y otra del tema ahora para suavizar el tema horario en los trabajos y eso. Y bueno, pues un pleno largo, brusco, bueno, así. Esperemos que el próximo sea más tranquilo. Moltes gràcies. Doncs recordem que la sessió d'ahir va acabar passades les 12 de la nit i no va haver ocasió de fer aquesta ronda de portaveus. La fem doncs en aquests moments. Ara parlem amb l'Helena Martín, de la Coalició d'Esquerra. Helena, molt bona nit, i la teva versió d'aquest doble ple. Molt bona nit. Doncs bé, ve sent una dinàmica que ens anem acostumant de sortir com en un estat anímic de tristor dels plens. Crec que és molt trist que hi hagi una escola mobilitzada, una escola pública que ens estan a punt de tancar, i que davant del patiment de les famílies i dels nens i les nenes que van d'aquesta escola, l'alcalde respongui amb acusacions en comptes de posar-se al costat de la seva gent, de la nostra gent. Realment crec que és trist i espero que rectifiqui, i si no, que la seva gent i la gent que li dona recolzament, sincerament, facin que rectifiqui, perquè crec que és intolerable que puguem mantenir aquesta actitud de l'alcalde davant d'aquest dolor de que estem perdent una escola pública. Moltes gràcies, molt bona nit. Gràcies a vosaltres. Doncs anem a buscar ja més intervencions. Aquí tenim Josep Maria Munts, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Josep Maria, molt bona nit, i la lectura d'aquesta doble sessió plenària. Bona nit. La lectura que podem fer ha sigut un ple, com es vist, atípic. Vull dir, no sé si havia passat alguna altra vegada que es tingués que posposar una part del ple per un altre dia. Bé, l'únic que volia destacar poder una mica la crispació que hi ha hagut en aquest ple per un parell de temes en concret, el tema de la Mar Nova i després l'espurna que va saltar també ahir pel tema del Torrent Amell. Vull dir, jo des d'aquí faria una crida a tots plegats, ja m'incloc jo mateix, de que ens asserenem tots una mica i intentem, quan estiguem en els plens, ser, per dir d'alguna manera, més professionals. Vull dir, aquí venim a fer una feina, tenim una responsabilitat davant de tots els ciutadans, i llavors l'únic que demano és que ens tranquil·litzem tots una miqueta i que en aquests casos no tornin a passar. Moltes gràcies, molt bona nit. Busquem ara mateix en David Gutiérrez, que està parlant amb la portaveu de l'AMPA, el president de l'AMPA de l'Escola Mar Nova, en Jaume Morera, que l'hem escoltat en aquesta sessió. Veig en David que continua una mica la funció de mediació dels ponts que parlàvem aquest matí a la ràdio. Doncs sí, efectivament, el paper que jo crec que ara, no només el Partit Socialista, sinó tots els partits, hem de demostrar en un moment on ens estem jugant molt, i aquí el que es tracta és de salvar la Mar Nova. Hem d'exigir, i ho he dit aquest matí a la ràdio, he parlat amb la diputada del Parlament, amb la Alicia Romero, de que hem d'exigir al govern de que compleixi el que el Parlament diu, i per tant crec que no és bo per la convivència del municipi, per la unitat civil, per la unitat política, doncs traslladar un problema que han de resoldre, i tenen l'obligació de resoldre en el Parlament de Catalunya, que ho traslladin en el ple municipal, en el conjunt de la ciutadania de Premià, i que veïns i veïnes, perquè no hem d'oblidar tampoc que nosaltres som servidors públics, però també som veïns d'aquesta ciutat, i per tant ens veiem pel carrer, i el que no podem fer o no podem permetre és que algú que ha de prendre una decisió on toca, que és en el Parlament de Catalunya, i acatar el que decideix el Parlament de Catalunya, no ho faci pels seus interessos i traslladi un problema a la nostra ciutat. I per tant, des d'aquest punt de vista, tots els partits polítics hem de treballar per intentar mantenir aquesta unitat social, civil, enfront d'un repte que tenim, que és salvar la Mar Nova. No sé si em preguntaràs pel tema del ple. Sí, sí, tant, per suposat, el mateix paquet. Bueno, respecte al ple, ressaltar
principalment que tenim una entitat de l'any que és el DISA, i per tant donar-los les felicitacions a tot l'equip de persones doncs, que estan darrere d'aquest projecte. I doncs, també ahir es va parlar d'un tema que era l'execució del pressupost, i on dir que es van complir el 95% de les propostes, de les partides pressupostàries, i per tant doncs, ara estem en un altre curs polític, i el que hem de començar a treballar ja, que ja ho hem fet, és doncs, per treballar per executar aquest ple actual i aquest pressupost actual i aconseguir les fites que d'alguna manera no tot és perfecte, es van quedar pel camí. Moltes gràcies, molt bona nit. A vosaltres, bona nit. Busquem de més portaveus. Ara mateix li toca a Josep Maria Cano, de Ciutadans. Parlem demà a l'informatiu, però abans li demano ja per aquest ple estrany del mes de febrer que acabem de finalitzar. Sí, ha estat un ple molt dens. Jo crec que ha estat un ple marcat per l'assistència del públic, en aquest cas de la Mar Nova, per la problemàtica que tenen i pel fet de que possiblement es tanqui una escola pública aquí a Premià de Mar, i hem de fer una reflexió sobre aquest tema. Hem de fer una reflexió perquè hem lluitat tots estem d'acord en que no es tanqui aquesta escola. S'ha aprovat al Parlament una proposta perquè no es tanqui, tot i així el govern tira endavant i continua amb la seva actitud. Jo crec que hem de fer una reflexió dels grups municipals i els nostres representants estan al Parlament de per què això està passant i per què no es pot solucionar i es pot evitar el tancament d'una Mar Nova. I també vull dir que no m'ha semblat correcta la manera que ha tractat el senyor alcalde el representant de l'AMPA de la Mar Nova. Avui el representant de l'AMPA de la Mar Nova ha vingut a explicar la seva posició, la seva postura, i no mereixia aquest tracte. Per tant, jo entenc que no s'ha portat bé aquesta situació, i s'ha de fer una reflexió també com ha estat el comportament de l'Ajuntament i aquesta ambigüitat que hi ha a l'hora de si han participat o no han participat en el tancament o estan d'acord amb el tancament de la Mar Nova, i això és una reflexió que hem de fer. I la part positiva del ple, doncs entenc jo que és el nomenament del DISA com a entitat de l'any, una entitat que, com dèiem, ben dèiem a les intervencions, no hauria de ser i no hauríem d'anomenar-la perquè no hi haguessin aquestes necessitats, però hi són, i aquesta gent, aquests voluntaris, els hi hem d'agrair la seva tasca i fer el nostre reconeixement. Moltes gràcies, molt bona nit. Gràcies, Xavi. Més intervencions. Hem de parlar amb Marina Altés, nom de Crida Permanent. Marina, molt bona nit. La teva versió d'aquest doble ple del 3 de febrer. Doncs avui tinc jo una pregunta per tu. M'agradaria saber si hi ha algú d'un dels portaveus que s'hi ha fet menció a les formes, al clima, a l'atenció que s'ha viscut en el ple d'ahir i una mica en el d'avui. Ara sí que no faig. Ara mateix el senyor Cano no més lluny. Vale. Bueno, doncs me n'alegra perquè això vol dir que no ens hi estem acostumant i que encara ens sembla alguna cosa excepcional, perquè la veritat és que no podem entendre com és possible que gent que se suposa que hem de ser representants públics i que hem de tenir un debat ideològic i per tant bastant neutre si més no, estiguem donant lloc en aquesta mena de circs i de manques de respecte. A nosaltres personalment és un tema que ens preocupa i a nivell de Crida Interna n'hem parlat i fins i tot fem autocrítica en algun moment les formes que hem pogut tenir, però en general intentem tenir un to bastant tranquil i ple rere ple ens anem trobant amb aquesta forma que té l'equip de govern d'entomar la política municipal. I és una cosa que ens entristeix, perquè pensem que en el moment actual de descrèdit de la política precisament no ajuda gaire que aquí s'acabi convertint en una mena de circ de retrets. Llavors, senzillament, pensem que aquest era el punt més important d'avui, o sigui, més enllà dels punts que s'hagin tractat, el clima, que no ens ha deixat de sorprendre, i avui especialment volíem fer-hi menció. D'acord, gràcies, molt bona nit. Bona nit. Doncs acabem ja, ho fem directament amb com sempre, el portaveu, en aquest cas, del grup municipal de Convergència i Unió, primer tinent d'alcalde, Miquel Àngel Méndez, amb un ple que avui no, però ahir sí, tenia força protagonisme a les àrees de la seva àrea, les àrees econòmiques. Molt bona nit i la seva valoració del ple. Bona nit. La valoració d'aquest ple en dues etapes, doncs destacar, com deies, les àrees econòmiques, bueno, la satisfacció de poder presentar una altra liquidació del pressupost amb unes xifres doncs, correctes i convenients i que ens situen en una situació doncs, francament bona per poder continuar realitzant tots els projectes que volem per la nostra ciutat i per poder fer les inversions que ens tenim proposades. No?
També ahir recordem que es va designar una entitat, l'entitat de l'any, el DISA, el Centre de Distribució d'Aliments. Crec que és un mèrit important el que se li ha d'entendre aquesta entitat, perquè està fent una tasca molt important. Molts voluntaris de Premià de Mar i de Premià de Dalt doncs fan una tasca al servei de tothom, i per això crec que l'Ajuntament els hi ha agraït fent aquest simbòlic guardó d'entitat de l'any. I bé, podríem parlar de tot aquest enrenou que es fa etern de l'Escola Marnova, però no val la pena ja. Nosaltres, des del govern, jo diria que des de Convergència i Unió, que és la meva representació, ja no podem dir absolutament res més. Aquesta escola, ens cansarem de dir-ho, existeix des de que l'alcalde Miquel Buch i l'equip de govern actual la van crear. S'ha fet i ha crescut a través, gràcies a la feina que ha fet l'equip de govern de Convergència i Unió, en altres èpoques amb Esquerra Republicana, en les èpoques actuals amb el Partit de Socialistes de Catalunya. Per tant, escolti, aquí no hi ha ningú que hagi lluitat més per aquesta escola que l'Ajuntament. Hi ha uns senyors que agafen un protagonisme, uns pares que no representen, ara ens hem adonat, que no representen ni a la meitat de tots els pares de l'escola, que estan fent una campanya de no sé quin tipus, no sé com qualificar-la, i que resulta que els culpables de tot això al final acaben sent l'Ajuntament i l'alcalde en concret. Bé, res més a dir. Gràcies. Moltes gràcies, molt bona nit. Bona nit. Les paraules de Miquel Àngel Méndez, en el nom del grup municipal de Convergència i Unió, donen el punt final d'aquesta roda de portaveus. Ahir no es va poder fer a la finalització d'aquesta primera part del ple. Recordem-ho que era a les 12:20 de la nit quan va finalitzar la sessió, quan l'alcalde va donar per tancada aquella part de la sessió. Avui s'ha reprès poc després de les 7 del vespre, i ara quan passa un minut de les 8 acabem amb aquesta roda de portaveus. Fins aquí doncs aquesta retransmissió des de la sala d'actes de les Naus de l'antiga fàbrica de gas. Agraïm la seva feina a Carles Soler en el muntatge tècnic, que en Joaquim Aguilar a les vies de so al carrer Eixample, us ha parlat Xavier Traït. Moltes gràcies per la vostra atenció. Retornem la connexió a l'estudi central del carrer Eixample. Fins aquí la transmissió del ple municipal d'avui. A continuació, escolteu la programació habitual de Ràdio Premià de Mar. Bona nit.